Jo primer, no, ho he dit jo, no, jo. Hola, soc la Judit de la tribu i estic aquí perquè tinc ganes de créixer amb tu, de compartir, d'aprendre plegats com podem fer-ho per acompanyar els nostres fills i filles d'una manera més efectiva, perquè el dia a dia flueixi més bé, perquè ells aprenguin més i perquè tots puguem sentir-nos a gust a la nostra pell, a gust a la nostra família, que ens encanti formar-ne part. Avui et vull parlar d'aquestes escenes que es donen sovint entre els nens, en els quals sempre tots o alguns volen ser el primer. Vull ser el primer, vull ser el primer, vull ser el primer. Molts nens passen per una etapa de vull ser el primer i si tenim les eines adequades per enfocar-la, passarà més ràpid i serà més fàcil de gestionar. Som-hi! Molt bé, comencem pel principi. La cosa més efectiva, ràpida, fàcil que pots fer per acabar amb aquest jo vull ser el primer, jo vull ser el primer, jo vull ser el primer, és donar les coses als dos a la vegada, sempre que sigui possible. Sí? Quan prepares el berenar i tots dos volen el berenar el primer, no passa res. Jo faig els dos entrepans i quan els tinc tots dos fets els dono, en lloc de fer un entrepà i donar-lo i fer un entrepà i donar-lo. Sí? Si tots dos volen aigua i tots dos volen ser el primer, els hi podem dir no et preocupis, aquí no hi ha cap problema, agafo els dos gots, omplo els dos gots, dono els dos gots. Sempre que sigui possible, sempre que estigui a les teves mans, perquè és una cosa que t'estan demanant a tu, dona la cosa als dos a la vegada, sigui el tall de síndria, sigui el que sigui. Sí? És una manera molt fàcil de solucionar el problema sense haver d'entrar. I ho pots fer amb bon humor, no cal que anem al ja torneu a estar igual, és que sempre el mateix, sinó simplement podem dir no passa res, no us preocupeu perquè tots dos ho podeu tenir al primer. Sí? I els hi donem. Segona, si són coses que no estan al teu abast, perquè tu no les pots controlar, com per exemple tots dos volen apretar el botó de l'ascensor, marca un límit clar i lògic. Ho podeu fer vosaltres si us poseu d'acord. Si no us poseu d'acord l'apretaré jo, però teniu un momentet per parlar-vos-ho i mirar d'arribar a un acord. Sense enfadar-nos, sí? Veieu que no és si no us poseu d'acord ho faig jo. No estic dient això, podem parlar com persones civilitzades sense haver-nos d'enfadar perquè hem d'entendre que el que estan fent els nostres fills és una cosa que és completament normal per la seva edat i pel seu nivell de desenvolupament. No és que ells estiguin fent res voluntàriament, totalment descabellat, és que és el que els hi toca fer. Per tant, ho podem dir amb tota la calma. Mireu de trobar una solució, si no la trobeu l'apretaré jo. I així potenciem que ells s'ho parlin. Si això va acompanyat d'un modelatge de tant en tant en el que nosaltres els ensenyem com s'ho han de fer per comunicar-se, els hi podem ensenyar a negociar. Pensa que li pots oferir al teu germà perquè et deixi ser el primer, o pensa, sí? Potser li pots dir si puc ser jo el primer, et deixo aquesta joguina mentre jo ho faig, que no te la deixo mai, o si jo puc ser el primer, tu seràs el segon però tu ho pots fer servir més estona perquè t'hauràs d'esperar. Hi ha moltes maneres de negociar. Si els donem eines perquè aprenguin a negociar i els ensenyem a parlar-s'ho per arribar a acords, si arriben a acord es pot fer, si no arriben a l'acord no es pot fer, doncs és molt més fàcil que ells tinguin interès en arribar a aquestes solucions. Número 3, posa-hi bon humor. No és cap emergència. Quan els teus fills s'obsessionen perquè volen ser el primer, realment no s'està calant foc, ningú està prenent mal, no hi ha cap motiu pel qual tu hagis de començar a pujar per les parets, a cridar o a enfadar-te. No serveix per res, no t'aporta res i no solucionarà el problema. Per tant, el que deia abans, entenem, assumim que això és una cosa normal, que es dona en moltíssims nens entre els 3, 5, 6 anys i que no passa res, que nosaltres el que hem de fer és acompanyar-los i com amb més bon humor ho puguem fer i més tranquils, més consciència podrem posar en fer-ho i més efectius serem a l'hora d'acompanyar-ho. Si venen corrent, jo vull ser el primer, no, jo, no. En lloc d'enfadar-nos i dir-los qualsevol cosa de mala manera, els hi podem dir ei, on vas? Para el carro, cavallers, que aneu a tota... Sí? I amb un somriure a la cara els aturem, els frenem i els ajudem a negociar, a gestionar-s'ho, el que sigui, si tenim temps. Que no tenim temps de gestionar-ho? Nois, ara no tenim temps per això, ho faré jo i la propera vegada ja en parlarem de trobar una solució.
I això ens porta a la 4, parla amb ells directament. Escolteu, nois, sabeu que últimament sempre tenim problemes perquè tots dos voleu sortir els primers per la porta, tots dos voleu ser els primers de fer el que sigui. A mi això em posa una mica nerviosa, em fa posar accent quan passa, llavors em sento una pesada, sé que a vosaltres no us agrada, a mi tampoc. Quines solucions se us acudeixen? Què podem fer perquè això no passi? I llavors, els nostres fills fàcilment treuen idees que poden ser efectives. Doncs fem torns i els dilluns i els dimecres tu i els dimarts i els dijous jo, per exemple. No? Qualsevol cosa que se'ls acudeixi serà molt més efectiu que no pas estar allà sempre enfadant-nos. I si la propera vegada, tot i haver-ho parlat, no funciona, el que fem és tornar-nos a aturar un altre dia i dir escolteu, recordeu que vam tenir una conversa i vam parlar d'això i vau proposar que ho gestionaríem així? Ho vam intentar, però si us n'adoneu no està funcionant, haurem de pensar alguna altra solució. Què se us acut? I reprenem. I així el que fem és buscar una solució que funciona mig-mig, la polim i l'anem polint fins que aquesta solució funciona de meravella. I d'aquesta manera els podem acompanyar a passar aquesta etapa molt més ràpid i sense que, mentre hi siguem, això causi malestar al nostre dia a dia. Finalment, m'agradaria recomanar-te un conte que es diu L'ós rentador vol ser el primer. És un conte bonic en el que hi ha una història en què algú que vol sempre ser el primer, al final del conte se n'adona que, per culpa de voler sempre ser el primer, s'està perdent moltes altres coses boniques i xules de la vida que no està veient perquè sempre va amb pressa per guanyar. És un conte que us recomano, però no us recomanaria quedar-vos només amb el conte. A vegades anem a lo fàcil. Val, aquella noia dels vídeos ha dit que compri aquest conte i això se solucionarà. No, serà molt més efectiu. Tota la resta de coses que hem parlat que no pas el conte. El conte és un suport, és una més a més, ens pot ser útil. Però no compris el conte, l'expliquis i esperis que passin coses perquè no passaran. Sí? El conte és per acabar de posar el llacet al tema i donar una ajudeta més. Però no utilitzis només el recurs del conte. Pensa de tot el que hem parlat, quines coses et poden ser fàcils d'aplicar a tu i et poden funcionar. I endavant, fes-ho servir. L'última cosa que et vull dir i que és important no té a veure en aquell moment quan tots dos volen ser el primer, sinó que té a veure amb les dinàmiques que tenim a casa. És important, si no volem potenciar aquesta competició constant, que no potenciem nosaltres la competició, perquè a vegades, per anar ràpid i aconseguir que les coses flueixin, el que fem és a veure qui dels dos puja primer al cotxe, a veure qui dels dos es vesteix primer. I quan fem això, el que creem és aquesta competició per veure qui és el primer. I després, primer fem això i després ens enfadem perquè ells ho fan. Sí? Veieu la incongruència de la nostra manera d'actuar? Per tant, si tu no vols que facin aquesta lluita, no els motivis a competir entre ells. Si vols fer servir la competició per accelerar les coses i per jugar a favor teu durant el dia a dia, busca sempre la competició contra els adults. A veure si arribeu primer vosaltres o jo. Sí? I ells són un equip, no els estàs posant l'un contra l'altre, o competeix contra el rellotge. A veure si sou capaços d'arribar al cotxe abans de que soni l'alarma que estic programant ara. Sí? O amb un rellotge de sorra, abans de que caigui l'últim gra de sorra. La competició contra el rellotge, contra el temps, és molt més sana, ens anima a intentar superar-nos, però sense entrar en competició amb l'altre. Espero que això us resulti útil i per qualsevol cosa ja sabeu on trobar-me. Seguim!